Des de dilluns, aquest rellotge del campanar de Sant Esteve té una de les broques descollades. Tot i que no se sap amb certesa el motiu que ha provocat aquesta avaria, tant des de l'Ajuntament d'Olot com des de la parròquia de Sant Esteve, s'atribueix al fort vent que va haver-hi. Com a mesura de precaució, davant la possibilitat que la broca pogués descollar-se del tot i caure, s'ha cordonat la balconada de l'església i l'entrada principal. Des de baix no es podia apreciar què és el que realment havia passat. O sigui que la broca, si es havia desenganxat o si simplement el vent l'havia torçat, i per tant va quedar així. Llavors l'Ajuntament, per evitar riscos, va tancar l'accés per al costat, per allà, aquell passadís, aquell lloc que hi ha, perquè, esclar, la broca podia caure. I com que és una broca molt grossa, des de prop ha de ser una broca bastant grossa, podia fer mal, per això la van tancar. No hi ha hagut cap accident, només és simplement per evitar que hi pugui ser. Tot i trobar-se al campanar de l'església de Sant Esteve, la propietat del rellotge és municipal i, per tant, correspon al consistori arreglar-lo. Ahir, l'empresa encarregada del seu manteniment va fer una primera inspecció, va collar la broca provisionalment i va parar les dues esferes del rellotge, tant la que dona al carrer Major, que és la que s'ha trencat, com la que dona al Firal, que no ha resultat afectada. Tot i així, el rellotge segueix funcionant i el campanar sona quan li pertoca. I el rellotge funciona igual, o sigui, toca les hores que ha de tocar, perquè això no té res a veure amb la broca. La broca és el que exteriorment doncs orienta la gent, però les hores se senten igual i el quart igual. Des del consistori olotí s'informa que demà està previst que l'empresa encarregada del manteniment de les esferes arregli l'avaria. Pel que fa a l'església, tot i que l'entrada principal del temple es troba tancada, s'hi pot accedir per l'escala lateral i el servei religiós es realitza amb normalitat.